Bona tarda, com estan? Són les 8 i 6 minuts del vespre. El saludem en directe des de la redacció de l'Ara Barcelona, a punt per comentar els resultats del sondeig que acaba de fer públic TV3. Un sondeig, naturalment, fet amb el que han contestat els electors a peu d'urna quan els hi han preguntat a quin partit ha votat. Darrere nostra, la redacció, treballant ja per anar preparant els resultats, les primeres reaccions al web i, naturalment, també el diari imprès de demà al matí. A l'ostre costat, el Toni Soler. Què tal, Toni? Hola, Toni. Comencem a repassar aquests resultats que dona la victòria al Partit Popular. En aquest sentit, no hi ha moltes novetats, més enllà de dir que ha baixat. Va treure 123 diputats el mes de desembre, ara la forquilla seria de 117-121. Sí, em sembla que és el seu pitjor resultat des del temps de Manuel Fraga. Hi ha molta gent que té el seu pitjor resultat. Sí, com tindrem ocasió d'anar a repetir. Bueno, tot això, basant-nos en un sondeig, hem de recordar que, sobretot a Catalunya i, per exemple, a Illes Balears, allà on Sant Joan és festa i a Bupont, molta gent se n'ha anat i molta gent ha votat a les últimes hores. Per tant, si s'ha de ser prudent sempre, avui encara amb més motiu s'ha de ser prudent. Estem parlant de la participació més baixa, probablement, de la història de la democràcia i, en el cas de Catalunya, que probablement estigui al voltant del 10% menys en relació a la del 20%. Hem de veure això com afecta els diversos partits. En qualsevol cas, és una victòria pírrica del PP, perquè perd representació, la seva imatge continua, diguem-ne, estant cada cop més tocada, especialment aquesta setmana amb el tema de les escoltes de Fernández Díaz. És un partit que li costa molt fer aliances i que està molt aïllat i que, per tant, haurà d'oferir moltes coses, començant segurament pel cap del seu candidat, si vol mantenir-se en el poder. En tot cas, això ho veurem en els pròxims dies, però el que ja és segur és que tenim una dada històrica, és segur dintre dels marges dels resultats d'una enquesta, però tot sembla indicar que el sorpasso s'ha produït i que Podemos, Pablo Iglesias, ha passat per davant del PSOE, que hauria quedat en tercera posició. Això, bueno, deu ser la primera vegada de la història que passa. El PSOE sempre havia sigut o guanyador o segon, PSOE tercer. Podemos hauria passat de 69 diputats el 20 de desembre a una forquilla de 91-95 i podríem ja anar directament al resultat del PSOE, que va obtenir 90 diputats el 20 de desembre i que ara estaria entre 81-85. Aquí sí que tenim una dada històrica i aquí està el moll de l'os de la nit, no? Sí, és un resultat realment fantàstic per Podemos. Pablo Iglesias va ser molt criticat per la seva, diguem-ne, poca cintura en aquests mesos a l'hora de negociar amb els seus competidors, però és evident que no hi ha hagut càstig, sinó al contrari, hi ha hagut premi per la seva fermesa. Hem de dir que el seu resultat es recolza en gran part amb el seu magnífic resultat també a Catalunya, el resultat d'en Comú Podem, que de seguida comentarem. Però en efecte, sí. I el que m'agradaria ressaltar és que hi ha una mena d'axioma en política, que és que qui pacta, el pactisme té premi. I en aquestes eleccions, els dos que han intentat pactar, que són PSOE i Ciutadans, s'han fotut una nata, si em permets l'expressió col·loquial. Tots dos baixen severament, cosa que ens ha de fer revisar alguns punts de vista. És veritat que a Espanya el pactisme no sempre ha tingut bona premsa. En castellà hi ha paraules com trapicheo o pasteleo que es fan servir com a sinònim de pactisme, cosa que vol dir que les concessions i els pactes tenen una certa mala fama i en canvi l'electorat espanyol és evident que s'hi haurà d'acostumar perquè el bipartidisme no sembla que hagi de tornar. No només no sembla que hagi de tornar, sinó que amb aquest sorpasso de Podemos a PSOE ha quedat clar que l'antic bipartidisme, almenys, jo no sé en el futur, però l'antic ha quedat ara i així absolutament esmiculat. Certament la política espanyola ha estat molt temps acostumada o a les majories absolutes o a les majories relatives, però que amb un suport extern nacionalista completaven un govern en qüestió de 3 setmanes. No és el cas. La pregunta és, estem davant aquesta nit de la dimissió de Pablo Iglesias? Perdó, de Pedro Sánchez? És una hipòtesi, és una hipòtesi. Els resultats són molt dolents i tractant-se d'un líder que ja estava clar que estava qüestionat pels seus companys de la direcció, si a sobre el qüestionen els electors, la veritat és que té pocs motius per continuar en el càrrec. I en el paquet dels grans partits, Ciutadans, una forta davallada, 40 diputats el 20 de desembre del 2015, entre 26 i 30 aquest 26 de juny. Sí, la veritat és que les sortides de to d'Albert Rivera de la campanya electoral presagiaven
diguem-ne que a Ciutadans manejaven males enquestes, si no, no era difícil d'entendre, i és un resultat dolent perquè Ciutadans, en el fons, està a la seva lluna de mel, per dir-ho així. És la segona vegada que es presenta, la primera vegada el resultat no va ser tan bo com esperaven, i ara ja baixen i amb tota probabilitat, amb 26-30 diputats, no seran decisius per configurar majories. Per tant, un repte complicat també el que afronta Ciutadans. Jo crec que al final la pujada de Podem ha fet un rebot en contra de Ciutadans, perquè ha espantat el vot conservador i l'ha agombolat en el Partit Popular. Absolutament. Abans d'anar als resultats de Catalunya, formació de govern, la decisió és amb qui vol pactar el PSOE, si amb PP o amb Podemos. I cap de les dues solucions sembla bona, per descomptat per Pedro Sánchez, però pel Partit Socialista mateix. T'atreveixes a la mateixa? No m'agradaria estar a la pell, no m'agradaria estar a la pell dels dirigents del PSOE. Preguntem-nos què és menys dolent, no? Perquè evidentment cap de les dues opcions són bones, però què és menys dolent? Potser el votant socialista aspira a un canvi, és a dir, a que no governi el Partit Popular. En aquest sentit, tindria una certa lògica pactar amb Pablo Iglesias. El que passa és que això sabem que la vella guàrdia socialista no ho vol, probablement ni a Brussel·les ni a Frankfurt tampoc no ho volen, i que els programes econòmics estan molt allunyats. Ah, també és veritat que, tot i que és veritat que Podemos li ha passat per davant al PSOE, alguna cosa haurien de cedir els podemites, no? Per, suposo. No sé si amb la figura del mateix líder o amb alguna cosa del programa. O les línies vermelles famoses, no? El referèndum de Catalunya, per exemple. El referèndum ja havia sigut una línia vermella bastant ja carbassa en els últims temps. No? Sí, cosa que no ha afectat els votants catalans d'en Comú Podem, perquè els resultats d'en Comú Podem sembla que seran francament bons. Comentem, sí, no sé si volies dir alguna cosa més de la formació de govern. Si no, que les dues hipòtesis són molt complicades. També semblava molt complicat que repetissin eleccions i s'han repetit. Hi ha molta gent que comenta a Madrid l'eventualitat d'un govern de concentració presidit per una figura més aviat tècnica, que serviria doncs, per, no sé, netejar, fer una reforma institucional. Un Mario Monti. Sí, enfocar el tema de Catalunya d'alguna manera o altra. I d'aquí un any i mig anar a unes altres eleccions. Exacte, sí, però vaja... És molt prematur, certament, el que pugui passar a partir d'ara, poder-ho avançar ara mateix. Els resultats de Catalunya. En Comú Podem va fer 12 diputats el 20 de desembre. Segons l'enquesta de TV3, ara en farà entre 14 i 16. S'esperava un bon resultat i les enquestes a peu d'urna ho confirmen. És un magnífic resultat per En Comú Podem. És un resultat realment magnífic. Els últims dies, la polèmica Fernández Díaz havia apartat una mica En Comú Podem del focus mediàtic i havia retornat a la... amb l'antagonisme entre l'independentisme i el Partit Popular. Exactament. Però finalment això no ha afectat perquè realment hi ha hagut la sensació que el sorpasso respecte al PSOE era no només possible sinó probable, que fins i tot En Comú Podem podia descavalcar el PSOE. I a Catalunya l'opció de descavalcar el PSOE sempre ven molt. Si jo que li pregunten a Carme Chacón, que va tenir 25 diputats, no 14 o 15, 25 diputats, i el PSC va fer bandera d'aquest aturar el PP durant moltíssimes eleccions. Això continua funcionant. I En Comú Podem hi ha aquesta onada de canvi, a la qual cal afegir-hi, diguem-ne, doncs, els seus valors, diguem-ne, autòctons, com és la defensa del referèndum a Catalunya, la gestió de l'alcaldessa Colau i de... No sé si la gestió o la figura de l'alcaldessa Colau. Estic d'acord amb tu, la figura, més aviat. Però, sí, en tot cas, Esquerra Republicana hauria quedat segona, millorant també clarament els seus resultats, perquè passaria de 9 a 11-12. Sí, és el seu sostre electoral en unes eleccions generals, és un molt bon resultat per Gabriel Rufián i per Joan Tardà i companyia, i reforça el lideratge d'Esquerra en el camp sobiranista, diguem-ne. Perquè la distància respecte a Convergència s'eixampla, Convergència es quedaria amb 5 escons, cosa, diguem-ne, que genera una petita disfunció. És a dir, Esquerra té aquest lideratge en el camp sobiranista, però forma part de Junts pel Sí, que té com a líder un senyor de Convergència, que és en Carles Puigdemont. Els sobiranistes hauran de gestionar
aquesta disfunció. Ara entrarem en els resultats del independentisme. El PSC es mantindria, si fa no fa igual, 8 diputats al desembre, 7 diputats al juny. Sí, és una mena d'agonia lenta. És a dir, no, d'agonia. Es pot revertir, perquè en política hem vist coses molt estranyes. Però el descens del PSC és sostingut, però sempre és pausat. Sempre és perdent un llençol a cada sempre vegada. Sempre salvant algun moble. Exactament. En el cas de Convergència, estaríem parlant d'una clara davallada. 8 diputats al desembre, 5 ara per la candidatura encapçalada per Quico Homs. Sí. És un molt mal resultat, sens dubte. Els convergents estaven convençuts que els sondejos els afavoririen pel que deien del cas Fernández Díaz, que els havia doncs, una mica aixoribit i havia revifat les seves esperances. Però és que, clar, no hi ha només, hem de comptar que hi ha un gir a l'esquerra molt clar en l'electorat català. Vull dir, entre en Comú Podem, Esquerra Republicana, segona força, PSC, tercera força, estem parlant d'una grandíssima majoria de vots. Tot i que si fem el 35 de 47. Exactament. A la banda més alta de les forquilles serien 35 de 47 diputats. Si fem el recompte d'una altra manera, també es pot dir que el vot independentista eren 17 diputats, seguirien 117, mentre que el vot purament unionista de PP, Ciutadans i PSC baixa una mica. Això és dintre de tot, dintre del mal Carles Puigdemont i el govern català pot pensar que els resultats els donen un coixí. O sigui, un coixí perquè la seva oposició al Parlament queda afeblida. Inés Arrimadas queda afeblida. Els sondejos donen 4... 4 i venien de 5, que tampoc era un gran resultat. El PP i el PSC estan molt... PP tenia 5, quedaria 4 o 5 Fernández Díaz, no? Sí. Sí, el sobiranisme importa dir-ho, eren 17 diputats la suma d'Esquerra i Convergència i ara ho tornarien a ser en la banda més alta de la forquilla d'Esquerra perquè serien 12 i 5. Amb tot, jo no sé quin factor de correcció hauran introduït els responsables de l'enquesta pel d'urna de TV3, però és cert que en molts districtes electorals on acostuma a guanyar Convergència estaven buits o pràcticament buits durant el dia i en les últimes hores han obtingut la gran afluència de gent que ha tornat del pont. Insisteixo, no sé quins factors de correcció s'hauran vist, però és possible que alguna cosa es pugui acabar tocant en el resultat de Catalunya. Ja veuríem exactament quina. En tot cas... Deixa'm que et digui una última suma, que em sembla que és molt interessant. En Comú Podem, més Esquerra, més Convergència, és a dir, forces partidàries del referèndum d'autodeterminació de Catalunya, estem parlant de 15, 27... 32-33 diputats, una majoria folgadíssima a favor d'un referèndum a Catalunya. En Comú Podem s'ha compromès a portar aquesta demanda a Madrid a través de Podemos i a Catalunya hi ha una majoria amplíssima al Parlament de Catalunya i un govern amb dificultats, però un govern... És clar que Catalunya han guanyat les esquerres, ha guanyat el dret a decidir. Sí. Amb una forta aportació independentista i en l'eix catalanista-unionista em sembla que també és molt clar la victòria de la suma de Comú, d'Esquerra i de Convergència. Jo crec que el concepte referèndum inevitablement marcarà el pròxim semestre d'una manera o altra. Serà inevitable parlar-ne. Doncs en continuarem parlant. Moltes gràcies, Toni Soler, per aquesta primera llambregada dels resultats de l'enquesta de TV3. Més tard, en aquest mateix timeline on els hem aparegut, hi haurà més anàlisi, però no ja de resultats d'enquesta, sinó resultats definitius i també de les primeres impressions dels líders polítics que vagin apareixent a les seus electorals. De manera que, de moment, des de la redacció de l'Ara, això és tot. Tornem d'aquí uns minuts.